se n'ha fet d'aquelles flors. Les noies em van fer un bon, qui sap si tornarà, qui sap si mai tornarà. De les noies que se n'ha fet, fa tants dies, de les noies que se n'ha fet. Avui volem fer una un petit repàs d'algunes cançons de Pete Seeger. Podeu aixecar la mà qui coneix Pete Seeger? No, ho dic perquè normalment la gent més jove no el coneix. I bueno, els que som molt joves sí. Que fa anys que som joves, diguéssim. Però els que no fa tants anys, aquests els hi costa. Pete Seeger és un senyor que té molt a veure amb la música, sobretot la música folk. Dic que és un senyor, en tot cas, era perquè avui justament fa un any que va morir, als seus 94 anys. Per això ens va semblar, l'altre dia estàvem aquí prenent alguna cosa, i ens va semblar, home, sabem cançons d'ell, seria bonic fer una cantada i recordar algunes de les cançons i, sobretot, mirar d'aprendre algunes perquè tenen uns missatges molt potents. Es diu Bancs de marbre. He anat per tot el país, de baix a dalt de tot. Em faig moltes preguntes del que he escoltat i vist. He vist el pagès cansat, llaurant el rei d'enfant. He sentit de la subhasta cada costat i les voltes plenes de plata del miner que s'hi va. De tota la terra vaig somiar que ens uníem i junts ens feien fort. S'apropiaven d'aquests bancs de marbre amb un guàrdia cada costat, compartint les voltes de plata que entre tots hem sumat. A veure, tenim entre nosaltres a dos cubans, Mario i Lorelei. Lorelei és poeta cubana i el Mario és el president del casal català de Matanzas, amb qui Vilanova estem agermanats. Llavors, donada la vinentesa, podem cantar una cançó emblemàtica de Pete Seeger que la va fer
a partir d'uns poemes del poeta cubà José Martí, i la va adaptar amb una tonada popular i va néixer Guantanamera. Mi verso es de un verde claro y de un carmín encendido. Mi verso es de un verde claro y de un carmín encendido. Mi verso es un ciervo herido que busco en el monte amparo. Guantanamera, Guantanamera. Pobres de la tierra, quiero yo mi suerte echar. Con los pobres de la tierra, quiero yo mi suerte echar. El arroyo de la sierra me complace más que el mar.